Avui el gran Germán es transforma en superguerrer per cantar Moncada i Reixac. Moncada i Reixac, allà van a sac. Més enllà de la cimentera hi ha un gran poblet. Moncada i Reixac, s'escriu sense H. Allà són la pegatina i els hi t'acabant. És ple d'estacions, en tenen a pilons, com Sant Joan i Can Cullàs. I bifurcació! Un moment! A principi de setembre fan festa del fanalet. La diada modernista és quan ve el caloret. Si mai visiteu Moncada, aneu a l'Arcinta a comptar la neu, la neu, la neu, la neu. Quan ja és la segona Pasqua, fan la festa major. Bon paisatge natural, la vora a prop del riu Besòs. I així Moncada i Reixac, ben maca, se'ns mostra. La llacuna és del seu pulmó. Tenen 10 nuclis, tots ben avinguts. Mar Rampinyó i Can Sant Joan, carrera de la Font Pudenta, i després sis més. Moncada i Reixac, allà van a sac, no tenen cap port, són de l'interior. Moncada i Reixac, no, no s'escriu a mac, colla castellera i també de gegants. És ple d'estacions, en tenen a pilons, com Sant Joan i Can Cullàs. I bifurcació! Sí, senyor! Gràcies, Germán! Gràcies! Ordi, ordi!